dic Abril, estic fent la conferència del Guepard. El Guepard és de la família... El guepard és de la família dels felins. Pesa 115... Fa 115 km per hora en carreres curtes. I les femelles sempre estan juntes amb el grup. Agafa, si te va bé, agafa-lo. Estan sempre amb el grup. Però els homes, mai quan un es fa mal, sempre el treuen del grup, perquè no pot córrer i no pot agafar preses. Sempre el guepard, sempre quan cacen, ells agafen 300 o 150 preses a l'any. Hi ha alguns, el rei de la selva agafa 30 o 40. Com aquí veiem, aquí està caçant el petit un animal, perquè ells sempre, quan estan caçant, sempre li agraden estar a 50 metres, 50 quilòmetres de distància, perquè així, amb la velocitat, el agafen millor. Sempre el guepard sempre està 1 quilòmetre perquè li agrada més estar més lluny que més a prop, perquè de prop els altres animals no el veuen. I aquí les mares, la mare sempre els deixa anar als 3 o 4 anys a la setmana i deixa anar a veure la vida, anar-se que deixa la mare, perquè a les 3-4 setmanes li deixa perquè a les 3-4 setmanes li ensenya com caçar i ensenya a fer tot. I aquí el guepard, als 10 mesos, es separen i els homes se'n van a caçar i quan ja han caçat se'n van. I pesen 300 grams els petits cada cria. I alcança a 17 guepards. Els guepards són carnívors i cacen a l'hora específica del dia. I els petits, quan cacen, són quan deixen a les mares i quan pesen 300 grams, quasi sempre els deixen anar-se perquè formin la seva vida. I el lleopard treien el menjar de la seva dieta, consistia en gaseles, conills, senglars, antilopes, entre els altres a qui es caça per mig de les asfíxies incloent-ne li agrada observar la seva presa a 150 metres de distància abans de caçar una vegada que està preparat per la velocitat, marcant un temps de tot almenys d'un minut de l'any. L'òrgan captura entre 150 i 300 preses, a diferència de trucar al rei de la selva, que només l'ordre 330 o 40. La Unió Internacional per la Naturalesa cataloga el guepard com vulnerable quant al seu pell està en extinció, però igualment els caçadors el cacen per vendre la pell. I viuen a Àfrica o al nord d'Àfrica. Normalment es veuen més al parc d'Àfrica
perquè les agrada estar al parc d'Àfrica i allà no es poden caçar, però igualment es cacen per la pell. I principalment per caçar, les obtencions de les FEAPs per els espars analitzen per els habitants de la població que repeteixen els seus actes d'aquell pel·li els escollit aquest tema perquè m'agrada molt aquest anell. Punto. Això està